buenas noches y bienvenidos a una nueva edición informativa en EMK Localia Televisión. El Ayuntamiento de Ontinyent ha conseguido ya 20 contratos de trabajo con los planes integrales de empleo gestionados por el Departamento de Promoción Económica. Participan 200 personas de entre 30 y 45 años en situación de desempleo. En 3 meses de funcionamiento de estos programas se ha contactado ya con 600 empresas de la zona. Este es hoy nuestro tema en portada, pero además vemos otros asuntos de actualidad en titulares. Tres 3.000 jóvenes de las comarcas centrales eligen Ontinyent para disfrutar de la Pascua con el Festival Diania. Agullent propone una ruta de las tapas para los días de fiestas de moros y cristianos. La Diputación invertirá más de 6 millones en mejorar la carretera de Benigànim a la Pobla del Duc. Montaverner celebra las tradicionales fiestas de San Blai. Barxeta, Canals, Moixent, Novetlé, Vallada y Xàtiva restaurarán bienes con fondos de la Diputación. Decretada la preemergencia por riesgo de incendios forestales nivel 3 en toda la provincia. Meses de funcionamiento de los planes integrales de empleo, el Departamento de Promoción Económica del Ayuntamiento de Ontinyent ya ha conseguido 20 contratos laborales. Participan alrededor de 200 personas que son objeto de actuaciones de orientación profesional, motivación y desarrollo de aspectos personales para el empleo. L'Ajuntament d'Ontinyent ha aconseguit ja la consecució de 20 contractes de treball gràcies als plans integrals d'ocupació posats en marxa el passat mes de gener des del Departament de Promoció Econòmica. Es tracta de 2 plans posats en marxa amb la col·laboració del Servef i subvencionats pel Fons Social Europeu, amb un total de 200 participants menors de 30 anys i majors de 45, tots ells en situació de desocupació. Als 3 primers mesos de funcionament d'aquests programes s'ha contactat amb 600 empreses de la zona, gestionant-se 36 ofertes d'ocupació i aconseguint-se referits 20 contractes laborals. Jo crec que com a Ajuntament d'Ontinyent tenim l'obligació de, malgrat ser conscients de que no tenim la varita màgica, malgrat ser conscients de que tot el que fem serà sempre poc, especialment en aquest moment de crisi, crec que tenim l'obligació de no deixar passar ni una sola oportunitat per aconseguir generar treball. En aquest sentit, quan la Generalitat Valenciana va presentar els nous plans integrals d'ocupació, ens van presentar tant per a tindre un pla d'ocupació per a menors de 30 anys com per a majors de 45 anys, i la veritat és que tot i que, efectivament, com deia abans, la situació és molt, molt complexa, tot i que hi ha que fer moltíssim treball, estem, diguem, moderadament satisfeits perquè són 20 les persones que han aconseguit trobar un lloc de feina. No podem oblidar que per aconseguir aquests 20 llocs de feina ha hagut de contactar amb vora 600 empreses. Això dona una idea de quina és la situació que estem atravessant. Però crec que si hi ha algo que com a govern d'Ontinyent no ens perdonaríem és no tratar de fer lo possible i lo impossible per ajudar a aquells que pitjor estan passant, no? I sobretot per tractar
tractar d'eixir d'aquesta situació de crisi econòmica. Com deia abans, som conscients de que les competències són de la Generalitat Valenciana, que des de luego el govern de l'Estat és qui també ha d'empentar per poder eixir d'aquesta situació, però crec que com a administració més pròxima al ciutadà tenim que fer el que estigui de la nostra mà per intentar generar llocs de treball i és en això en el que estem ocupats. Els plans integrals d'ocupació, al qual més del 40% del total de participants són dones, cada persona inscrita és objecte d'actuacions d'orientació professional, motivació i desenvolupament d'aspectes personals per a l'ocupació. A més, tots ells han participat ja a un total de 4 tallers d'entrevista, d'elaboració de currículum, d'emprendedurisme i de xarxes socials per a la búsqueda d'ocupació. Per la seva banda, les empreses que col·laboren amb l'Ajuntament es beneficien de serveis com la preselecció de candidats d'una borsa de treball amb diferents perfils professionals, assessorament i recolzament en quant a incentius i subvencions a la contractació, rapidesa en la selecció de candidatures per a cobrir vacants, seguiment i suport integral en la incorporació efectiva de la persona al lloc de treball i un tracte personalitzat i adaptat a les necessitats de l'empresa, entre d'altres. Tant per a l'empresa com per als treballadors, el servei és totalment gratuït. Jorge Rodríguez recordava que els llocs de treball que es generen amb estos programes s'afegeixen als assolits gràcies a altres accions del govern d'Ontinyent, com la posada en marxa del Pla de Reactivació Econòmica i Foment de l'Ocupació, que va generar al voltant d'un centenar de llocs de treball entre directes i indirectes en 2013. Uns resultats molt positius, segons l'alcalde, que animen a reprendre aquest plantejament amb un nou pla d'aquestes característiques per a 2014 que el donaran detalls en breu. Según la organización del Festival Diania, alrededor de 3.000 jóvenes han elegido estas vacaciones de Semana Santa y Pascua la ciudad de Ontinyent para participar en este festival de música muy variada en los campos de fútbol de La Purísima, donde además se adecuó una zona de acampada gratuita que también ha tenido muy buena aceptación. Tanto desde la Asamblea de Joves Meruts como desde el Ayuntamiento de Ontinyent están muy contentos con el funcionamiento de este evento y esperan poder seguir organizándolo en los próximos años. Al voltant de 3.000 joves procedents de totes les comarques centrals valencianes triaven Ontinyent per gaudir de les vacances de Setmana Santa i Pasqua assistint a la primera edició del Festival Diania, l'alternativa cultural i d'oci organitzada en guany per l'Assemblea de Joves Meruts i l'Ajuntament de la ciutat. Des del govern d'Ontinyent s'ha destacat el positiu impacte del festival a l'activitat econòmica a la ciutat, xifrant en al voltant de 50.000 euros només les compres i despeses directes en supermercats, restaurants, bars i empreses locals que han prestat els seus serveis a l'organització. Així mateix s'ha valorat molt positivament l'absència d'incidents destacables durant els 3 dies que ha durat el festival, del 17 al 19 d'abril. Crec que la valoració és més que positiva. Des del govern ontinyentí el que volem és, en primer lloc, felicitar a l'Assemblea Local d'Esmeruig i a tots els col·laboradors que van tindre, perquè van donar prova i van donar fe de lo que és la seva capacitat que tenen per a manejar tots aquests events. Creiem que Ontinyent es va convertir en aquestes Pasques en una ciutat d'oci, en una ciutat cultural, en una ciutat de la joventut, que és el que pretenem, i nosaltres, com a col·laboradors, com a coorganitzadors, en aquest cas, d'aquest festival, que tenim que estar satisfets. No simplement per la massiva afluència que va rondant a partir d'alguns horaris de 3.000 persones dins del que és el festival, sinó també de la zona d'acampada, que tot el que s'ha dit per part de la gent que va participar, no sols com a oients, com a visitants ontinyent, sinó també com els mateixos participants cantautors o pertanyent a grups, va ser molt positiva. Grups i bandes d'estils molt diversos com Espencat, La Raïz, Artur Caravan, Andreu Valor, Tashkenti, Auxili o Smoking Souls feien vibrar els joves desplaçats als camps de futbol de La Puríssima, on es disposava d'una zona d'acampada gratuïta amb dutxes que va gaudir d'una gran acceptació.
L'Assemblea de Joves Merutx ha qualificat d'èxit el resultat d'una convocatòria que asseguren ha canviat radicalment la imatge que molts joves tenien de la ciutat, que en altres temps, en dies com estos, estava buida, i expliquen que sense oferta d'oci que enguany ha estat un lloc d'encontre per als ontinyentins que no han hagut d'eixir fora i també per als visitants. Nos cierran las puertas, se tapan los ojos. Des de la regidoria de joventut, Pepe Pla destacava el treball dels joves merutx que han demostrat que la joventut està preparada per a treure endavant una fita com aquesta, que ha estat, diu, molt més que música i que va seguir comptant amb el recolzament del govern d'Ontinyent. L'experiència ens ha aprofitat per a demostrar una vegada més que els nostres joves, els joves d'Ontinyent, estan preparats per a qualsevol organització, una organització de tres dies on hi ha molta feina que fer, tant abans dels preparatius com després. Creiem que ha eixit tot molt bé i sobretot el que nosaltres preteníem també des del govern ontinyentí juntament amb els merutx era Ontinyent convertir-la en una ciutat jove, en una ciutat que poguera tindre un polo d'atracció i sobretot també aquesta repercussió econòmica que ara estem veient-la per veure quin és el tema, perquè creiem que portar així al poble en dos o tres dies que la gent d'Ontinyent normalment el que feia era al revés, anar-se'n, portar-la així ha sigut un polo també d'atracció econòmica. Nosaltres, juntament amb els merutx, esta setmana anem a parlar per veure com ha anat tot i segurament el dir de que Diani ha nascut per a quedar-se i sobretot per a poder escoltar tots els elogis que ha tingut este festival Diani a Ontinyent. El regidor de Serveis Municipals, Manuel Cuesta, explicava que durant els tres dies que ha durat el festival s'ha procedit a la neteja diària dels diversos pàrquings i zones d'estacionament adjacents a la zona d'acampada, que una volta finalitzat el festival ha restablert la normalitat. Per la seva banda, el regidor de Seguretat, José María Hoyos, ha felicitat els joves participants pel seu civisme, així com l'absència d'incidents destacables durant els tres dies que ha durat el festival. El alcalde de Ontinyent, Jorge Rodríguez, se ha mostrado muy crítico con la reforma de la administración municipal que pretende llevar a cabo el gobierno. Rechaza esta reforma por el trato que dice se da a los ayuntamientos, que asegura cerraron el año 2013 con superávit, a diferencia de las comunidades autónomas. Considera que esta ley no debería tratar a todos los ayuntamientos igual, sino premiar a los que cumplen y penalizar a quienes no lo hacen. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, ha criticat la reforma que impulsa el govern de Mariano Rajoy de l'administració municipal, afirmant que el Partit Popular tracta els ajuntaments com a menors d'edat, quan diu són els que millor gestionen els diners públics. Jorge Rodríguez lamenta que la nova llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, diu, ni racionalitza ni fa més sostenibles els ajuntaments, entre altres coses perquè no defineix el seu finançament. Rodríguez, també membre de la Comissió d'Hisendes Locals de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, rebutja que amb la reforma de l'administració local, el govern de Rajoy, segons l'alcalde, està tirant la culpa als ajuntaments de l'elevat endeutament del país, quan assegura que amb prou feines representa el 4% del total. L'alcalde d'Ontinyent també s'ha afegit que, segons les dades del Ministeri d'Hisenda, en l'any 2013, les comunitats autònomes van generar un dèficit de l'1,30%, mentre que els ajuntaments van tancar amb un superàvit del 0,41%. El primer edil també rebutja que la llei fa culpables a tots els ajuntaments per igual, quan el que diu s'hauria de fer és penalitzar aquells que no compleixen la llei i premiar els que sí que ho fan. Jorge Rodríguez recorda que quan el govern d'Ontinyent va entrar a l'Ajuntament havia un deute de 20,3 milions d'euros i que fent més amb menys assegura que han aconseguit reduir el deute fins a 13,4 milions. Explica que han passat d'un deute del 82% sobre els ingressos al 63%. Salimos ahora de Ontinyent y nos vamos hasta Agullent, porque allí ya lo tienen todo a punto para vivir sus fiestas de moros y cristianos. Como actividad complementaria vuelve un año más la ruta de tapas. Seis establecimientos ofrecerán una bebida y una tapa a 2 euros. Pero este año hay novedades, porque cada bar o restaurante lo hará en su propio local, no en la carpa, que hasta ahora se habilitaba en la Font Jordana. Recuerden, será desde este viernes y hasta el próximo martes 29 de abril.
Un total de 6 establiments participaran aquest cap de setmana i al llarg de totes les festes de Morts i Cristians d'Agullent en la Ruta de les Tapes 2014, promoguda per la Regidoria de Turisme i Festes. Cadascun dels bars i restaurants integrats a la ruta oferirà al preu de 2 euros tapa i beguda. A diferència d'edicions anteriors que les tapes es centralitzaven en una carpa instal·lada al parc de la Font Jordana, en aquesta ocasió cada establiment participant oferirà els aperitius en el seu propi local. La Ruta de les Tapes s'activarà el divendres 25 per la vesprada i s'allargarà fins el dimarts 29 d'abril. L'horari per a poder gaudir de l'oferta de 2 euros de tapa i beguda serà des de les 12 del migdia fins a les 2 de la vesprada i de 6 de la vesprada a 9 de la nit. En tots els bars i restaurants integrats a la ruta s'oferirà a més la possibilitat d'emportar-se un got reutilitzable amb el lema Agullent de Festa 100% per un euro addicional. La Diputación de Valencia invertirá más de 6,3 millones de euros en mejorar la carretera de Benigànim a la Pobla del Duc. Tras un estudio de estos viales, el área de carreteras de la Diputación considera necesario realizar mejoras en la carretera CV611 con el fin de resolver algunos problemas que presenta actualmente. El presupuesto de licitación asciende, como les decíamos, a más de 6 millones de euros y se encuentra en fase de presentación de ofertas. La Diputación de Valencia, desde su área de carreteras, ha emprendido una serie de actuaciones en la red provincial que tiene como objetivo básico la modernización de los viales que gestiona la Diputación de Valencia. La CV610 a la CV60 por Benigànim y la Pobla del Duc forma parte de la red local de la Diputación de Valencia y constituye la vía de conexión entre los municipios de Benigànim y la Pobla del Duc. Tras el estudio de estos viales, el área de carreteras de la Diputación considera necesario realizar mejoras en la carretera CV611 con el fin de resolver los problemas de funcionalidad, accesibilidad y seguridad vial que presenta actualmente. Una vez que se ha seleccionado la solución óptima para el acondicionamiento de trazado de la CV611, se han definido los firmes y pavimentos, el sistema de drenaje longitudinal y transversal, las estructuras, las medidas de integración paisajística, jardinería o servicios afectados. El presupuesto de licitación asciende a 6.331.405 euros y se encuentra en fase de presentación de ofertas. La carretera CV611 discurre por los términos municipales de la Pobla del Duc, Quatretonda y Benigànim, todos ellos pertenecientes a la comarca de la Vall d'Albaida. En el tramo interurbano que comunica Benigànim con la Pobla del Duc, la sección transversal posee una plataforma de anchura inferior a 6 metros sin arcenes y con un trazado sinuoso en el que se encuentran curvas con radio reducido de 30 o 40 metros. Este tramo atraviesa los barrancos de Torrella y Forcall, en cuyos puentes se reduce la plataforma hasta poco más de 5 metros, lo que obliga a establecer el paso del tráfico con sentidos prioritarios y alternativos. Estas estructuras presentan un importante valor patrimonial debido a sus características históricas y arquitectónicas. Por ello, se respetarán y mejorará su estado actual y se ampliará. Además, debido al carácter eminentemente agrícola de la zona, existen actualmente numerosos accesos a las propiedades colindantes, lo que influye negativamente en la seguridad vial. Montaverner celebró el pasado fin de semana la festividad de San Blas, una fiesta que, como cada año, se celebra con la llegada de la primavera. Nuestras cámaras estuvieron acompañando a los festeros en cada uno de los actos que organizaron y entre los que hay que destacar la típica ballada de la bandera. En MK Localia Televisión les ofreceremos un programa especial de esta fiesta el próximo martes 29 de abril. Com cada segon diumenge de Pasqua, Montaverner va celebrar la festa en honor a Sant Blai, que té el seu origen l'any 1678, en el qual Sant Blai va obrar un miracle al poble curant a tots els malalts de l'infermetà de Garrotillo. L'acte és un acte que consisteix en agrair-li a Sant Blai el miracle que va fer en 1678, en el que va curar a tots els xiquets de la pesta de Garrotillo. Entonces, en aquell entonces, la manera que tenia la gent d'agrair-li era mitjançant el ball de la bandera. El ball de la bandera, com veuran, consisteix en això, en ballar una bandera com
se fa molts països en moltes ciutats d'Itàlia, possiblement vinga d'ahir la tradició. És un acte que la Vall d'Albaida se conserva així, se conserva en Palomar i també en Beniatjor, en la Safor també se conserva, i per tant pues, constitueix realment un tresor, un patrimoni que vindrà com a mínim del 17-18. En aquesta festa els joves són els protagonistes. Sempre ha estat organitzada per 4 joves, 2 festers, capità i alferes, i 2 acompanyants que, segons explica la tradició, deuen ser solters. Enguany els 4 protagonistes són Juanjo Tormo, que és el fester més menut, encarregat de ballar la bandera, i ha estat acompanyat per Ferran Pau, Jorge Climent i David Mateu. Aquest any, després d'uns quants sense passar, els 4 festers han tornat a ser quintos de l'any 91. La festa va començar el diumenge de Pasqua portant a Sant Blai a casa del fester major, on va estar fins a l'endemà a l'hora de la missa major. A continuació va tindre lloc la ballada de la bandera a la plaça Major, una plaça plena de gom a gom de tots els veïns de la localitat que volgueren gaudir d'un acte tan emblemàtic que serveix d'assaig per al dia gran que es celebra dilluns de Pasqua. El dilluns al matí va tindre lloc el Rosari de l'Aurora pels carrers del poble. A les 12 el Sant va ser portat a l'església on es celebra la missa solemne. El dilluns de vesprada els veïns del poble tornaren a eixir als carrers per participar en la processió que va tindre lloc per l'itinerari de costum. De nou al finalitzar, l'alferes va ballar la bandera davant de tots els veïns de Montaverner i molts visitants que aprofitaren el dilluns de Pasqua. Aquestes són unes de les festes més antigues de la localitat de Montaverner, amb molta tradició, sobretot entre els més joves que treballen perquè no s'acabi. Les festes de Sant Blai són algo molt entranyable i és la tradició més antiga que tinguem a Montaverner, data des de 1678, i jo crec que tots els montavernins és una festa que la duguem en el cor, però molt a dins. I la proposta també, la unió que està entre tots els joves de Montaverner, que estiguen on estiguen, a Sant Blai estan així, i això és molt important. A nit, per exemple, va ser un èxit la festa que van fer. Si vas estar en la Vall de la Bandera, vas veure l'ambient que es posa en la plaça. És algo que per nosaltres és molt important. Sant Blai és, ja t'he dit, la festa més antiga que arrastrem des de l'any 1678. I estos xiquets que tinguem a seguir, que són Ferran, David, Juanjo i Jorge, estan apuntats, o sigui, ja n'hi ha una cantera així de molts anys, estan apuntats des de fa 8 anys, i ara ja, pues, l'any que ve, és que són l'any que ve, crec que també estan 6 o 7 anys apuntats, o sigui, que no s'acaben els festes, la gent jove ja està preparada ja perquè en l'any que pugui ser, pues estar ahí per a fer la festa a Sant Blai i celebrar el milagre que va ser molt important a Simón Tavernera. El milagre del Garrotillo va ser algo que la pesta esta va assolar el poble i Sant Blai va fer el milagre el primer diumenge de Pasqua. Visca Sant Blai! Visca!
La Consellería de Gobernación ha decretado para hoy el nivel 3 de preemergencia por riesgo de incendios en toda la provincia de Valencia. Esto supone la prohibición de realizar cualquier tipo de fuego, incluso en las zonas recreativas autorizadas y habilitadas al efecto. Es necesario extremar las precauciones para evitar posibles incendios. La Consellería de Gobernación y Justicia, a través del Centro de Coordinación de Emergencias, ha decretado hoy miércoles 23 de abril el nivel 3 de preemergencia, riesgo máximo de incendios forestales en la provincia de Valencia. La Consellería de Gobernación y Justicia recuerda que el nivel 3 de preemergencia o riesgo máximo de incendios forestales supone la prohibición de realizar cualquier tipo de fuego, incluso en las zonas recreativas autorizadas y habilitadas al efecto. Ante esta situación, el Centro de Coordinación de Emergencias mantiene contacto directo con todos los ayuntamientos y organismos de emergencia afectados con el fin de informarles de la situación y evolución de la preemergencia prevista para el día de hoy. Por último, el Centro de Coordinación de Emergencias y la Consellería de Gobernación y Justicia hacen un llamamiento a la prudencia de la sociedad en general para evitar, en la medida de lo posible, posibles incendios forestales y a respetar y cumplir en todo momento las normas que se derivan de decretar preemergencia por riesgo de incendios forestales. Se recomienda no encender fuego bajo ningún tipo de concepto. Si detecta un incendio, comuníquenlo inmediatamente al teléfono 112 Comunidad Valenciana, sin pensar que alguien lo habrá hecho ya o dar aviso a las autoridades más cercanas. En caso de incendio, siga en todo momento las indicaciones que le sean dadas por el personal que tiene atribuidas las misiones de vigilancia y extinción. Están velando por su seguridad e integridad física. Conocemos ahora la actualidad de la comarca de la Costera. En la Costera hoy son varias las poblaciones protagonistas porque la Diputación de Valencia concederá ayudas económicas a Barcheta, Canals, Moixén, Novetlé, Vallada y Xàtiva para recuperar bienes muebles. Los criterios de valoración se han basado en el valor artístico de la obra, en la gravedad de los deterioros sufridos en la obra, las condiciones de accesibilidad para la exposición al público de la misma y las condiciones ambientales en las que permanecerá. La Diputación de Valencia ha aprobado un total de 42.138 euros para la concesión de ayudas económicas con destino a la restauración del patrimonio mueble de 6 municipios de la Costera, con el fin de recuperar 6 bienes de Barcheta, Canals, Moixent, Novetlé, Vallada y Xàtiva. Barcheta pretende destinar la ayuda a restaurar los libros del Archivo Municipal. Canals reparará el Salvador Eucarístico de Vicente López Fontaña. Por su parte, los ayuntamientos de Novetlé y Vallada restaurarán piezas del Museo Etnológico y 2 manuscritos, respectivamente. Por su parte, el Ayuntamiento de Xàtiva reparará una serie de objetos arqueológicos. Y en última instancia, Moixent arreglará el La Sarga Relicari de la Associació de Campaners. El vicepresidente primero de la Diputación, Juan José Medina, ha explicado que las ayudas económicas con destino a la restauración del patrimonio mueble en los municipios de la provincia de Valencia surgieron como consecuencia, necesidad y complemento de las ayudas al patrimonio inmueble, línea de ayudas que posibilitan recuperar el patrimonio de interés artístico y valor sentimental de nuestros pueblos. Según explica Medina, desde las instituciones abrieron una vía que permitiese dar una respuesta adecuada a todos los pueblos de la provincia en el mantenimiento, rehabilitación y recuperación de muchos bienes muebles emblemáticos. Los criterios de valoración se han basado en el valor artístico de la obra, en la gravedad de los deterioros sufridos en la obra, condiciones de accesibilidad para la exposición al público de la misma y las condiciones ambientales en las que permanecerá. El diputado de Cooperación Municipal, Juan José Medina, ha explicado que esta línea de ayudas persigue un año más trabajar por la cultura y los signos de identidad de los municipios valencianos, además de potenciar sus atractivos como reclamo turístico y, por añadidura, su prosperidad, ayudando a ayuntamientos y ciudadanos a realizar la inversión económica que ello supone y cumpliendo así con la función básica de esta institución, estar al lado de todos y cada uno de los pueblos de la provincia. Las subvenciones aprobadas para las ayudas a recuperar los bienes muebles de interés se reparten en distintos pueblos de 10 comarcas y la ciudad de Valencia.
Esta noche los cielos estarán despejados y no habrá precipitaciones. La temperatura mínima estará sin cambios apreciables, con una mínima de 12 y un viento en calma. Para mañana jueves alternarán nubes y claros y tampoco se esperarán precipitaciones. Las temperaturas estarán sin cambios apreciables, con una mínima de 12 y una máxima de 28, y sufriremos vientos flojos a moderados del sureste, con rachas máximas en 24 horas de hasta 45 km por hora. Y para los próximos días predominará la ausencia de nubosidad y tampoco se esperarán precipitaciones. La temperatura mínima sufrirá ligeros cambios y máxima en descenso, con una mínima de 10 y una máxima de 25, y seguiremos con vientos flojos a moderados del noroeste, con rachas máximas esperadas de hasta 47 km por hora. Despedimos aquí este tiempo de noticias. Recuerden que pueden seguir informados a través de nuestra página web www.radioontinyent.com, o volvemos también en próximas ediciones informativas. De momento esto es todo. Gracias por su atención. Buenas noches.